són milers de persones que havíem descartat fins ara la política institucional i que hem fet un pas endavant per una situació d'excepcionalitat, però també per una enorme oportunitat. Barcelona ho té tot per sortir de la crisi, però no de qualsevol manera, sinó demostrant que efectivament es pot fer política d'una altra manera, que es pot fer política amb la gent i per la gent, que es pot fer una política realment transparent i democràtica. Estem molt cansats de sentir excuses per part dels nostres governants i quan es tracta dels drets de la ciutadania, de lluitar contra la corrupció, d'acabar amb les males pràctiques de la política, tot són excuses. En canvi, els grans interessos privats, els grans lobbies, tenen catifes vermelles a la nostra ciutat i tenim la sensació que l'estem perdent. I volem sentir-nos orgullosos de la nostra ciutat, volem que Barcelona sigui un referent al món de ciutat justa, democràtica, cohesionada, amable amb els seus veïns i les seves veïnes, i el bo és que ho tenim tot. En aquesta ciutat es mouen molts diners, el que passa és que cada cop estan pitjor repartits, tenim una ciutadania activa que és el millor d'aquesta ciutat, la seva gent, i per tant simplement és qüestió de que ens hi posem. No tenim el poder econòmic, no tenim el poder polític, no tenim el poder mediàtic, no tenim el poder judicial, però som majoria. I crec que és un moment on la ciutadania estem demanant un canvi i és qüestió de que ens impliquem, fiquem el nostre granet de sorra per fer-ho possible. I Barcelona pot ser punta de llança d'aquest procés de canvi que finalment serà possible el proper 24 de maig. No hi havia alternativa al model actual desigual, precaritzat, de ciutat encarida, i finalment amb una candidatura ciutadana com Barcelona en Comú hi ha una alternativa. I per tant us convido a sumar-vos a aquesta iniciativa. Gràcies, senyora.